El ple de l'Ajuntament ha aprovat durant la sessió de gener les noves bases que regeixen la concessió de fins a 5 línies d'ajuts i de subvencions municipals. S'han aprovat les bases de les subvencions de les quotes mensuals del règim especial de treballadors autònoms a les persones desocupades que s'estableixen com a autònomes. Les bases de les subvencions a les persones desocupades que s'estableixin com a autònomes per a la posada en marxa d'una activitat econòmica les bases de les subvencions a empreses i entitats empresarials per a la contractació de persones aturades de la vila, les bases dels ajuts a entitats i associacions sense ànim de lucre de Molins de Rei per a l'exercici 2017, i també s'ha aprovat l'ordenança específica per a la concessió de subvencions a projectes de cooperació al desenvolupament i de sensibilització. Durant el ple de gener s'ha donat llum verda a l'adhesió a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra. La iniciativa dona suport a l'acollida de població refugiada en trànsit a Europa, víctima dels conflictes armats a l'àrea mediterrània. A Barcelona hi haurà una concentració de les administracions a favor de la campanya. Quan ens arribin més dades ja farem la convocatòria des de, des de la regidoria. I bé, tenim la, la pancarta aquí, aquí fora al balcó, eh, ens la van passar els companys de la, de la plataforma així que el balcó és una mica curt i si veieu està, està totalment forrat de, de, la campanya, i de la pancarta. El món local català amb la campanya Casa Nostra és Casa Vostra. Des de l'estiu de 2015, Europa assisteix a, un greu, a una greu crisi humanitària com a conseqüència del desplaçament forçat de centenars de milers de persones que escapen de l'horror de la guerra esperant una nova vida digna. Des del primer moment, la immensa majoria d'ens locals catalans han mostrat la seva predisposició a acollir persones refugiades malgrat no disposar de les competències d'asil i han dedicat recursos per ajudar-les mitjançant la campanya d'emergència del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament per ajudar les persones que cerquen refugi a Europa i sensibilitzar sobre la situació en què viuen i les causes que han provocat la seva fugida. Mentre això passava, la majoria dels governs europeus i les institucions internacionals i de la Unió Europea han incomplert els acords signats sobre refugi i asil, mentre la societat civil catalana reaccionava mostrant la seva solidaritat activa, tot mobilitzant-se a l'hora de demanar a les institucions competents que obrissin vies segures per poder acollir persones refugiades. Els grups han animat a la població a participar a la manifestació de Casa Nostra, Casa vostra, el proper 18 de febrer a Barcelona.